Hola a tots, soc Antoni Montalbán i a continuació vaig a comentar per a SESCAC la següent partida del torneig de noves generacions de l'Hotel Valley de Benidorm que va enfrontar en la primera ronda de la categoria sub-14 a Ricardo Torralba del Club Deportivo La Puerta en peces blanques amb Valentín Bueno del Club d'Ajedrez Almansa en peces negres. La partida comença amb D4 per part de Ricardo Torralba, contestat amb cavall F6 per part de Valentín Bueno, segueix C4, G6, cavall C3, i ara tenim que amb D5 el jugador del Club d'Ajedrez Almansa planteja la defensa Grunfeld, una defensa molt complexa i poc habitual en jugadors d'estes edats i nivells, segueix cavall F3, i d'esta forma veiem que Ricardo Torralba opta per esta variant senzilla, donant preferència al desenvolupament i de moment no capturant en D5. I després d'anar natural al fil G7, continua amb el fil G5, que és una més de les múltiples variants que tenen així les blanques, com ara E3, naturalment la captura C per D5, i també d'AB3, etc. Tornant a la partida, Valentín Bueno segueix amb la natural cavall E4, mostrant així que està familiaritzat amb les idees naturals d'esta posició, i així el seu rival s'aparta de les línies més habituals amb E3. En el seu lloc les continuacions principals serien C per D5, on el negre recupera el peó amb cavall per G5, cavall per G5 i E6, o bé la retirada del fil al fil A4, i seguiria cavall per C3, B per C3 i D per C4, i a continuació les blanques amb dama A4 recuperarien el peó amb igualtat aproximada. Tornant a la partida, després de la jugada E3 de les blanques, Valentín Bueno respon amb el fil G4. Sembla una jugada natural, però en el seu lloc resultava interessant la continuació més incisiva, cavall per G5, cavall per G5 i ara E5, amb la mateixa idea que hem vist a D. Les blanques no tindrien més remei que retirar el seu cavall de G5 i intentar sostindre la seva posició central. Per tant, seguiria cavall F3, la captura E per D4, i així les blanques han de decidir si reprenen de peça o de peó. En cas de reprendre de peça amb cavall per D4, seguiria C5 i la posició blanca quedaria sota pressió i no resulta fàcil trobar una bona ubicació per a este cavall. Caldria continuar amb cavall de B5, ja que en el cas de cavall B3, amb D4, les negres guanyarien espai, obririen línies per al seu alfil del fil anxet, i ara seria el cavall de C3 el qui no trobaria casella. Després de cavall de B5, seguiria A6, i no D4, ja que després de cavall de 5, de sobte, estos cavalls creen amenaces importants sobre la posició negra. I després de A6, com hem comentat, seguiria de forma pràcticament forçada dama A4, ja que cavall A3 es respondria amb D4, que resultaria molt favorable a les negres, i després de dama A4 seguiria el fil D7, la qual cosa obligaria a les blanques a entrar en aquesta seqüència de sacrifici de peça que desembocaria en una posició molt incerta després de cavall D6, escac, rei E7, cavall per D5, escac, rei per D6, dama A3, alfil C6, enroc llarg, cavall D7, i per increïble que semble, no hi hauria cap descoberta beneficiosa per a les blanques, que s'haurien de conformar amb la modesta continuació al fil E2, i en aquesta posició les negres conservarien la peça d'avantatge, però haurien de gestionar amb molta prudència la delicada posició del seu rei. D'altra banda, després de la captura de les negres E per D4, en cas de reprendre de peó amb E per D4, seguiria D per C4, alfil per C4, els respectius enrocs, i tenim que les blanques quedarien amb el peó dama aïllat, al que ja apunten les peces negres, i això fa que la posició negra siga lleugerament millor. Però segurament aquesta continuació
és preferible respecte a les línies anteriors. Tornant a la partida, el jugador del Club Deportivo La Puerta està pràcticament obligat a moure el seu alfil i decideix retirar-se amb alfil F4. I ara tenim una posició apartada de les línies de la teoria d'esta obertura, però molt similar en continguts. Les blanques solidifiquen el seu peó de D4 amb E3 i en el cas del canvi en C3, el nou peó C3 sobredefensaria dit peó central contra l'acció de l'alfil G7 de les negres. Mentre es mantingui aquest punt sota control, la posició blanca està bé i de fet resulta preferible. Ara Valentí Bueno continua amb E6. Però de sobte la seva posició ja sembla incòmoda i aquesta continuació no hauria ser suficient. Ricardo Torralba continua amb alfil E2, però així cal indicar que dama B3 resultaria preferible perquè obligaria a la següent resposta negra, que de tota manera es produeix igualment amb la captura cavall per C3. Les negres podrien intentar evitar de moment aquest canvi amb enroc, però decidiren capturar immediatament amb cavall per C3, segueix B per C3 i ara la captura D per C4. Este segon canvi és una evident cessió del centre, però la posició ja no era gens fàcil per a les negres. Per exemple, en cas d'enroc seguiria da a B3, B6, H3 i ara segurament el canvi en F3, ja que en cas d'alfil F5, simplement amb C per D5, E per D5 i C4, les blanques quedarien clarament millor. Però igualment, després de H3, en cas del canvi en F3, les blanques tindrien una forta pressió per la gran diagonal sobre el peó D5 de les negres i també estarien clarament millor. Tornant a la partida, les blanques continuen amb la natural recaptura alfil per C4 i tenim esta posició derivada de la defensa Grunfeld en la que, com ja s'ha comentat, tots dos jugadors s'han apartat de les línies teòriques des de pràcticament les primeres jugades. Però les idees bàsiques de l'obertura segueixen sent igualment vàlides i deuen d'ajudar a trobar les millors continuacions possibles. En la defensa Grunfeld, les negres cedeixen part del centre per a continuació pressionar-lo amb C5. Així, el peó D4 de les blanques està sobredefès pels peons de C3 i E3, però així tot, les negres deuen de prosseguir amb C5 sempre que siga factible. Però ara mateix resulta complicat perquè les blanques també poden pressionar el flanc de dama de les negres. Així tenim que en cas de la immediata C5 segueix torre B1 i resulta evident que el peó B7 de les negres és més vulnerable que el peó D4 de les blanques. A més, les negres no podrien continuar amb la natural B6, ja que seguiria alfil B5 i haurien de triar entre quedar clavades amb cavall D7, on les blanques reforçarien la pressió sobre esta clavada amb dama A4, o bé moure el rei i perdre immediatament a dreta l'enroc. En qualsevol cas, quedarien en una posició clarament inferior. Per això, després d'alfil C4, caldria continuar primer amb enroc, seguiria H3, alfil F5, llevant-li la casella B1 a la torre blanca, dama E2, plantejant l'avanç E4, alfil E4, impedit de moment este avanç, enroc, i ara sí, les negres podrien continuar amb C5, no obstant seguiria cavall G5, alfil C6, i ara amb torre de AB1 les blanques estarien millor, però la posició negra seria perfectament jugable. Seguint amb la partida, després de la natural recaptura alfil per C4, així el jugador d'Almansa, en comptes d'intentar continuar amb C5, opta per una altra idea i juga cavall D7. A la qual cosa Ricardo Torralba respon amb la descuidada enroc, segurament sense tindre en compte la següent maniobra del seu rival. Maniobra que calia evitar, per exemple, amb H3, obligant a les negres bé a retirar este alfil i així alliberant el cavall F3 de la clavada, o bé al canvi amb alfil per F3. En tal cas, no podria seguir la mateixa maniobra que veurem a continuació, ja que després d'alfil per F3, dama per F3, cavall B6 es respondria amb dama per B7 i a cavall per C4 les blanques tindrien dama C6 i d'esta forma recuperarien la peça i mantindrien el seu peó d'avantatge.
Després de la descuidada en roc, segueix immediatament cavall B6 i d'esta manera les negres van a aconseguir deteriorar el centre blanc d'una altra manera. Però com ja s'ha comentat, el jugador murcià podia i devia haver evitat en el seu moviment anterior. Ara és pràcticament obligat a retirar este alfil amb alfil E2 i segueix naturalment cavall D5. Atacant l'alfil de F4 i el peó de C3, Ricardo Torralba no té més remei que defensar este peó, la qual cosa fa en dama C2, però ja posats era preferible fer-ho en dama B3. Després de dama C2 segueix simplement la captura en F4 i les negres s'enroquen i així tenim que han eixit de l'obertura de forma satisfactòria. Si en esta posició les blanques conservaren el seu alfil F4 i el seu peó R3 estarien clarament millor. Però este canvi ha estropejat la seva estructura i ha apartat un dels defensors naturals del peó de D4. És cert que el seu flanc de dama també és vulnerable, però en conjunt la posició cal considerar-la aproximadament equivalent. La partida segueix amb torre de A B1, B6, cavall E5 i alfil F5 per part del jugador del club d'ajedrez Almansa. No obstant, així i en les pròximes jugades, mentre siga possible, era preferible la continuació alfil per E5, encara que evidentment per a qualsevol jugador del filanchet canviar l'alfil del filanchet per un cavall sempre és una decisió difícil, però en aquest cas era el més indicat. Seguiria F per E5, alfil F5, alfil D3, el canvi en D3 i ara naturalment C5. Sobretot, insistir en que cal pensar tenint en compte les idees bàsiques pròpies de la defensa Grunfeld. Les negres cedixen el centre per a continuació pressionar el peó D4 de les blanques i en esta ocasió tindríem una posició ideal per a posar-ho en pràctica. Després del fil F5 segueix naturalment el fil D3, el canvi en D3 i Valentín Bueno juga així dama D5, quan evidentment encara tenia l'opció de jugar C5 i tindríem una posició pràcticament idèntica a la comentada anteriorment. Després de dama D5, Ricardo Torralba respon amb torre B2 i sembla que en les properes jugades va limitar-se a fer moviments defensius i confia en que la seva posició aguante. Però així era preferible continuar amb C4, seguiria dama D6, dama E4, amb la idea de col·locar este cavall en C6, cosa que evidentment les negres no poden permetre, per a evitar-ho definitivament la solució més senzilla i directa seria alfil per E5, F per E5, dama A3, i en aquesta posició les blanques haurien de defensar els seus peons, però a canvi tindrien l'avanç D5 disponible per a realitzar-lo en el moment adequat. Seguint amb la partida, Valentín Bueno reforça la seva pressió en el centre amb la natural torre d'F D8, segueix torre D1, torre de A C8, així encara era possible alfil per E5, F per E5 i C5, com s'ha comentat anteriorment. Després de torre de A C8, el jugador del Club Deportivo La Puerta continua en torre E2, però així deixa passar una bona oportunitat per a mobilitzar els seus peons centrals amb C4, dama D6 i torre E2. I ara la jugada de les negres C5 no resultaria aconsellable per la resposta D5 i este peó passat podria resultar molt perillós. Seguint amb la partida, Valentín Bueno per fi realitza l'avanç temàtic C5 de tal manera que a partir d'ara el peó D4 de les blanques estarà sota pressió i així tenim que les negres estan lleugera però clarament millor, segueix torre de D2 i dama B7. Però d'esta manera el jugador del Club d'ajedrez Almansa deixa passar una bona oportunitat que posaria en evidència les debilitats de la posició blanca en la continuació C per D4, C per D4 i C5, on els punts vitals de les blanques, com el cavall E5 i el peó D4, resultarien molt vulnerables i a les blanques, francament, els resultaria molt difícil sostindre la seva posició, ja que no podrien prendre en G5
per la captura en E5 i els temes de mat en la seva primera fila. Després de la inofensiva dama B7, el jugador murcià continua amb dama E3 i ara apleguem al moment segurament més important de la partida. Abans s'ha comentat la importància de la pressió sobre el peó D4 per a les negres en esta posició en concret i en general en els esquemes de la defensa Grunfeld. Però Valentín Bueno s'aparta radicalment d'esta idea amb la jugada C4. A més que abans, les negres estableixen una majoria de peons en el flanc de dama que podria crear un peó passat en un futur amb certa facilitat, però a canvi abandonen la pressió sobre el peó D4 i per tant les blanques ja no pateixen cap pressió significativa en el centre i per tant poden maniobrar amb més llibertat i la seva posició ha millorat clarament, per la qual cosa cal considerar este avanç de les negres com ambiciós però equivocat. En el seu lloc podia continuar perfectament amb C per D4, C per D4 i ara per exemple dama D5 per a insistir en la pressió sobre el peó D4 de les blanques. Després de C4, Ricardo Torralba continua amb la senzilla dama E2 i ara ja la posició cal considerar-la aproximadament igualada. Segueix dama C7, a continuació algunes jugades de reorganització per part de tots els bàndols, torre B2, torre D5, G3, alfil F8, torre de B1. Cal observar com ara que el peó de D4 ja no està atacat, les torres blanques no tenen per què estar lligades a la seva defensa en la columna D i poden dedicar-se a buscar altres columnes en les que operar. I així el jugador del CUT d'ajedrez Almansa juga alfil A3 i tenim que aquesta jugada en si no és roïn, però més endavant serà una font de problemes per a les negres, com veurem en el seu moment. Segueix torre B5, ara evita el canvi de torres amb torre D6, torre 1, A6, la torre retrocedeix i segueix B5. I així tenim que els peons negres comencen a posar-se en marxa amb l'alfil negre en A3. Esta disposició de peces resulta antinatural i cal desaconsellar-la, especialment en el cas dels jugadors novells. En el seu lloc calia retirar l'alfil i avançar els peons negres per davant i així evitar que l'alfil quedi arraconat com veurem després. La partida continua amb dama C2, dama B7, torre E3, A5, cavall F3 i així el jugador del CUT d'ajedrez Almansa s'equivoca greument amb B4. Una errada important que li hauria portar a perdre material, però que és la continuació natural del que s'ha comentat adés. En el seu lloc calia continuar, per exemple, amb torre de D8, cavall E5 i ara, molt important, retirar l'alfil A3, per exemple, amb alfil F8 i a continuació preparar-se per a seguir avançant els peons del flanc de dama. Després de B4, Ricardo Torralba continua amb dama A4 i d'esta manera sembla que l'errada de la jugada anterior ha passat desapercebuda. Evidentment, portava la guanyança de material C per B4, on seria obligat reprendre amb alfil per B4, ja que després de A per B4, simplement amb torre A3, les blanques guanyarien almenys una peça neta. Després d'alfil per B4, seguiria A3, que també portaria a guanyar una peça, per exemple, després de torre B6, A per B4, cavall D2, C3 i cavall B3, però d'esta manera almenys les negres tindrien dos peons passats i lligats a canvi de la peça, si bé al estar bloquejats amb un xoc correcte les blanques deurien acabar guanyant igualment. Tornant a la partida, ara ja Valentín Bueno pren consciència del perill tàctic arran de la clavada per la columna B i aparta la dama amb dama C7, però ja posats era preferible aprofitar per a intentar el canvi de dames amb dama C6 i en el cas de que les blanques efectivament canviaren dames, tenim que desapareixeria un dels obstacles a l'avanç dels peons negres en el flanc de dama. A més, després de dama C6,
les blanques no podrien aprofitar per a capturar el peó en dama A5, ja que seguiria la seqüència torre D5, dama A7, torre A8, i ara després de l'obligada dama E7, amb B per C3, les negres amenaçarien la dama blanca i l'avanç del peó de C, la qual cosa resultaria immediatament guanyadora. Després de la continuació de la partida, dama C7, segueix rei F1, una jugada estranya que no aporta res a la posició blanca. Segurament es tractaria d'una jugada ràpida per a consumir el menor temps possible del rellotge. En tot cas, era molt més forta cavall E1, i a continuació el cavall blanc buscaria capturar l'alfil arraconat de les negres. Després de rei F1, segueix torre B8, així encara era possible dama C6, però després de torre B8 segueix cavall E5, i evidentment a partir d'ara dama C6 ja no és factible per a les negres. A continuació segueix rei G7, rei E2, i tenim aquestes tranquil·les jugades de rei, en absolut presagien el brusc desenllaç que va a donar-se a continuació. I és que Valentín Bueno, en aquest moment, decideix fer saltar la partida pels aires amb la captura B per C3, proposant el canvi de torres, creant-se un perillós peó passat de C, deixant-se penjat l'alfil de A3, tot plegat terrible si la situació efectivament era d'apur de temps. En principi la resposta de les blanques és obligada, torre per B8 i dama per B8. I així el primer que cal dir és que no val per a les blanques la captura dama per A3, ja que seguiria dama B2 i després del canvi de dames el peó de les negres coronaria a continuació. Però després de la recaptura dama per B8 va seguir la natural i previsible cavall per C4, i tenim que així guanyaren les blanques de Ricardo Torralba. Potser Valentín Bueno va perdre per temps, però el més probable és que abandonara degut a l'atac doble del cavall de C4 sobre la torre i l'alfil negres. Però el cert és que Valentín Bueno així tenia encara dues continuacions per a sostindre la seva posició. Primer de res, dama B4, on després del canvi de dames les negres reprendrien amb alfil per B4 i seria obligat per a les blanques continuar amb torre per C3, ja que la captura cavall per D6 perdria després de l'avanç de C2, ja que el peó negre coronaria. Després de torre per C3 seguiria torre per D4 i la posició estaria completament igualada. Fins i tot després de cavall per C4 també hi hauria la més senzilla encara torre per D4, clavant a la seva vegada el cavall blanc, i després de dama per A3, torre per C4 i torre per C3, les negres tindrien un parell d'escacs sense importància, el rei blanc s'amagaria, si cal, en C2, i aquesta posició també estaria completament igualada i les taules serien el desenllaç natural d'esta posició. Bé, este ha sigut el resum d'esta partida, espero que us hagi agradat i fins el proper vídeo.